El president del govern, en Pedro Sánchez, va anunciar aquí, a Mallorca, juntament amb na Francina Armengol, una bonificació de les taxes al transport. En concret, es bonifiquen amb un 100% tots els bitllets de tren de tota la xarxa ferroviària de Mallorca i amb un 50% els del bus interurbà. I han demanat que vos pareix aquesta opció i vos ho contarem tot d'aquí tot d'una aquí, als 5 dies. Canviem de sector, anar amb el ferroviari. El tren de Mallorca serà gratuït a partir de setembre. És una de les noves mesures anunciades per al president del govern. 230.000 persones que tenen la targeta intermodal es veuran beneficiades amb aquesta novetat que va presentar el govern central. Nosaltres volem també conèixer les reaccions dels usuaris. El nostre company, en Xavi Ara, ha anat allà. Mireu. Avui ens hem desplaçat fins a l'estació intermodal de Palma i és que l'anunci ahir d'en Pedro Sánchez de que bonificaria el 100% tots els bitllets de tren i metro i en un 50% el bitllet d'autobús ha generat que molts d'usuaris estiguin molt contents i els agradi molt la proposta. Per exemple, tinc aquí a Neus. Neus, bon dia, com estàs? Molt bé. Estic contenta d'aquesta mesura. Neus, perdona, tu ets usuària del tren habitualment? Normalment no, perquè ja me veus que som molt joveneta i no mos movem massa dinca. Però molt sovint, si baixem a Palma, no duim el cotxe perquè és una atrocitat i agafam el servei públic, el metro. Neus, vostè m'ha dit que viu a Inca. Més o menys amb quina freqüència sol venir a Palma a la setmana? Posarem 15 dies una vegada. Si hi ha urgències, més. I agafam el tren. Sempre veniu en tren? Sempre no, però normalment sí. I si, per exemple, teniu una urgència, que heu de baixar per lo que sigui, normalment agafau el cotxe, no, Vera? Sí, però jo me refereixo a urgència, necessites un tipus de menjar, tal, i agafam el tren. I normalment què vos costa un bitllet de tren des d'Inca fins a Palma? Pues la veritat és que ara no ho sé, perquè en els jubilats mos fan descompte i amb això de número de viatges te puja, te baixa, depèn. Però vaja, estan contents, I avui els hem trobat excel·lents, supernets, que val molt, i puntuals. L'únic que posava un ràtol que era sense aturades i ens hem aturat per tot, però aquí farem. El manteniment és difícil. Clar, i això, per exemple, trobo que pot ser un incentiu per la gent jove perquè deixi d'anar tant en cotxe i comenci a utilitzar més el transport públic? Segons la meva família tenim clar el servei públic i ja tenc nets que van tots sols, pugen i baixen i metro i ens venen a veure en el tren. Que bé. I bé, habitualment, vostès que són a Inca, quan han d'anar a qualque altra banda, per exemple, un altre poble, un altre puesto que heu d'anar amb autobús? Com per exemple a Pobla o Manacor, sobretot Manacor, o Sineu, ja fam el tren, si no... I normalment un autobús cap allà li va bé? A què? Agafar un autobús fins allà li va bé? M'estic més anant en tren. Perfecte, i troba, ja la darrera pregunta abans que parteixi que veig que si li vas tren, troba que això arribarà a ser un al·licient perquè molta gent agafi el tren i arribi a col·lapsar el sistema? Que va, tant de bo. Les ciutats més avançades basen el seu transport públic en el tren. I jo quan he viatjat per molt de llocs i per molts hemisferis, que se diuen, tant Amèrica com Àfrica, com Àsia, com Europa, lo ràpid del transport públic és el tren. Fantàstic, Neus, moltíssimes gràcies. I de ja ho he vist, companys, aquí na Neus, que se mos va rapidíssim en el tren. Bé, aquest és el seu testimoni, però també hem volgut demanar al carrer què és el que en penseu vosaltres, i això és el que ens heu dit. Que dejemos usar nuestro auto y empecemos a transformarnos más en transporte público, tanto público, bicicleta o lo que sea. Todo lo que lleva a incentivar a eso es mejor para nosotros, para nuestro cuerpo, para la ecología y para todo, para la sociedad en general. Aquí també hi ha unes bones connexions, el TIP, per exemple, és supernecessari. L'únic és que sí que he sentit que has de pagar 10 euros de fiança com per afiançar que faràs aquests trajectes i la veritat és que estic molt d'acord i super a favor. Bueno, a mi me pareix una idea genial.
La veritat que la pregunta que me faig és com se pagarà, no? Vull dir que aquest home jo crec que està oferint moltíssim, està donant ajuda a tothom. No sé de precio, me voy enterando ahora a medida que me tomo un bus. Trob que l'estiu sí que hi ha un gran col·lapse de turisme. Per exemple, Alcúdia, Pollença, tot això segurament se col·lapsarà, però en els petits pobles com Puigpunyent, que no arriba el turisme, jo crec que ho pot aguantar. El que passa jo crec que això incrementarà l'interès i per tant se podria col·lapsar, possiblement. Com queda la cosa després d'aquesta bonificació del transport, la història serà que a Mallorca el 100% del transport ferroviari, inclou el tren i el metro, es bonifica a un 100%. Hem de pensar que estem parlant del període entre dia 1 de setembre d'aquest 2022 fins al 31 de desembre. Els busos, el transport del TIP també tindrà una bonificació d'un 50%, en aquest cas perquè ni el tren ni el metro arriben a tot Mallorca. En el cas de Menorca, Eivissa i Formentera, clar, aquí les bonificacions s'han anat directament a l'autobús, perquè tampoc hi ha ni tren ni metro. En aquest cas, les bonificacions arribaran fins a un 70%. Així és com estan les coses amb els descomptes. En volem parlar també amb els que han estat els més beneficiats, diguem-ho així, que són els usuaris del tren. Parlam amb el seu portaveu, amb el portaveu de l'associació. Guillem Ramis, com estàs? Benvingut al 5 dies. Què vos semblen a vosaltres, que sou els usuaris habituals del servei ferroviari? Això impulsarà a que la gent l'utilitzi un poc més, els joves, per exemple? Nosaltres estem molt contents de tot el que sigui afavorir el transport ferroviari. El transport ferroviari, amb molta diferència, és el que té més capacitat per transportar més gent amb manco contaminació, manco destrucció del territori, manco consum de combustible. Llavors estem molt contents. La gratuïtat ja és per joves fins a 17 anys. Però bueno, és una mesura bona. El que no acabem d'entendre és com ho faran per poder acollir tota la gent que vol anar en tren, si actualment el tren ja va una mica en el límit. Tot just, Guillem, t'anava a fer aquesta pregunta, perquè clar, si el que fan és animar la societat que viatgi més en tren i hi ha un augment de la demanda, ara el que te volia demanar si penses que la nostra xarxa està preparada per acollir tot aquest volum de trànsit, i ja m'avances que no és així. Això mos temem, que el servei ferroviari de Mallorca necessita realment una potent inversió per ser una alternativa de transport públic, que és el transport, evidentment, més eficient, no? Però el tren necessita una potent inversió per afavorir a la majoria de la població de Mallorca. Però no de Mallorca, sinó que la gent de Formentera, d'Eivissa i de Menorca també tenen dret a gaudir del tren. Allà també pateixen accidents de trànsit i també pateixen saturació de carreteres. Per tant, el transport ferroviari és una necessitat a les illes petites. I aquí el tren, ara actualment, només fa el corredor de Manacor i de la Pobla fins a Palma. El tren hauria d'arribar a l'Esport de Pollença, a l'Esport d'Alcúdia, a Camp Picafort, a Cala Ratjada, a Santanyí, hauria d'arribar a Andratx. És a dir, ens trobem amb un servei ferroviari que no arriba a tots els puestos que ha d'arribar. I no deixem de pensar nosaltres que aquest tren que tenim, aquest servei ferroviari, arribava un temps que arribava a 33 pobles i ara només arriba de 8, tenia 350 quilòmetres de via de tren, ara només en té 150, i clar, aquí el que hi ha hagut és una inversió milionària en fer carreteres, autopistes, grans aparcaments, per induir a la gent a que vagi en cotxe. I en el tren el que se li ha fet és crear quilòmetres de xarxa ferroviària. Per tant, aquí s'ha de revertir aquesta situació i això és el més urgent que tenim, posar tren a les illes.
Ha quedat claríssim, que si ha quedat molt clar, Guillem, perquè és cert que si ens hem d'adaptar a unes bonificacions que són sempre ben rebudes, però si s'ha d'augmentar aquest ús, necessitem poder utilitzar-lo en condicions, amb les xarxes, amb els vagons, amb tot. Guillem Ravis, portaveu de l'Associació d'Usuaris del Tren, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Clar, ja veurem si es fa aquesta inversió, però de moment, del dia 1 de setembre fins al 31 de desembre hi haurà aquestes bonificacions del 100% en el transport ferroviari.